Un nou pla de director urbanístic és necessari perquè ara ja feia més de 40 anys que l'anterior, que era el Pla General Metropolità, es va aprovar i, com és, com tothom pot entendre, han canviat molt les coses i estem en un altre període urbanístic que convé tornar a rellençar la ciutat metropolitana. Per tant, jo crec que ara estem en un canvi de paradigma i aquest canvi de paradigma voldrà dir que hem de fer un planejament no expansiu, vull dir, ja hem crescut el que teníem que créixer i ara el que hem de fer és un urbanisme i una ordenació de les ciutats més cap a dintre, no? Més, diguem, de remodelar, més de reformar. A l'any 76 estàvem encara amb l'època expansiva absoluta, estava arribant encara, les ciutats estaven creixent. Plantejaments, diguéssim, del PGM del 76 o algunes coses inclús del Pla General d'aquí Corbera, doncs segurament han quedat obsolets com a plantejament. I llavors, a més, amb els reptes això, energètics, de contaminació, de saturació d'infraestructures, no? Del verd que tenim, com el gestionem, no? Hi ha una sèrie de temes que requereixen un nou enfoc. Actualment ja no estem per un creixement de les ciutats, sinó estem en una fase de rehabilitar, regenerar i reordenar el nostre continu urbà. El repte del Pla Director Urbanístic i que d'alguna manera enfoqui aquella nova societat que sigui socialment cohesionada, econòmicament eficient i urbanísticament, diguem-ne, sostenible. No? Estem en un altre moment històric i aquest moment històric ens porta a repensar les ciutats des d'aquesta millora interna, d'aquesta ciutat ja construïda que necessita reordenar-se, reorganitzar-se, ser més accessible, amb millor mobilitat i molt més sostenible.